Bé, comença el diumenge de la Festa Major amb aquest repic de campanes, després d'una obra de teatre que va presentar ahir a la tarda o ahir al vespre el grup escènic Navàs. I ara, doncs, escoltem aquest repic. També els cascavells ja han arribat, com ens va dir el Mateu a l'entrevista, per Canalena. Doncs molts de Navàs s'han donat peu aquí per tal de gaudir d'aquests balls i fer-los. Passa carrer. Anem a dir unes breus paraules. Com deia el programa, el passacarrers d'aquest any, recuperem una marxa que va compondre en Florenci Fornesa, un músic que va treballar aquí a l'Ametlla allà el 1890. Era un músic de Balsareny que va venir a treballar aquí. Ell és el que ha fet la música dels bastoners de Balsareny i aquí a l'Ametlla de Merola va fer algunes composicions. I una d'elles és aquesta que restrenem, que és el que porta per nom el triomf de l'Ametlla de Merola. Hem de dir que fa 2 anys el Jordi Vilà, ja buscant a l'arxiu que tenim aquí a l'Ametlla, va trobar diferents composicions i ja va fer arranjaments de piano. I el Jesús Alici, que tots coneixeu, que és aquell artesà que teníem aquí, que ens ha marxat ara a finals de setembre, un artesà de fusta. A més, ell ens ha fet la música per instruments. Vam demanar a la Cobla Pirineu a veure si ens podia fer el favor de reestrenar-la i ells de seguida s'hi van apuntar. Al costat de la Cobla Pirineu hi ha el Jordi, que és el que va fer les primeres tentatives en piano. Llavors el Lluís Allart, amb tota la seva banda, diu que l'han ensajat. Ara ho veurem si l'han ensajat. Bueno, doncs donem gràcies al Jordi, al Jesús, a tota la Cobla Pirineu. I ara, aprofitant que tinc el micro i ja tots els pares i mares, us recordo...
abans de fer el ball oficial de Cascavells o el ball sencer, aquesta mainada que veieu aquí enmig de la plaça, que tots just estan començant a ballar, ens farà una petita mostra del que hem anat aprenent aquests dies. Donem les gràcies a tota la gent que molt voluntariosament els porten cada dia aquí a assajar i esperem que l'any que ve podeu tornar a venir. Anem a veure què fa aquesta mainada.
Són manifestacions folclòriques de la Catalunya interior lligades sobretot a l'època de sega del camp o molt vinculades amb Pasqua i les caramelles. Reben aquest nom pel camal ple de cascavells que porten els dansaires a les cames i que fan un so característic en les voltes i en els salts. L'actual ball de cascavells de l'Ametlla de Merola prové de l'antic nucli de Merola i sembla que es va introduir a l'Ametlla sobre l'any 1902. Documentalment, el ball es troba descrit en un article de Pere Feliu publicat l'any 1905 en un butlletí del Centre Excursionista de Catalunya i es troba citat també en el costumari català de Joan Amades. El ball s'ha mantingut fins ara sense variacions ni en la música, arranjada per Josep Conangle, ni en la coreografia, però sí en els balladors, ja que anys enrere estava reservat només pels homes. El ball de cascavells de l'Ametlla de Merola consta de 5 parts o balls. Anem-les a veure. Es que era mirar el director.
Tal com està.
Veieu, aquest any, la Colla Gegantera, hem fet 25 anys i voldria donar les gràcies a tots els que van fer possible la festa, que va ser única i repetible. Gràcies a tots, gràcies a tothom, moltes gràcies. Farem 25 anys. Molt bé parla. Després, avui, el Ball de Festa Major, el Ball d'Excel·lència, el voldria dedicar a 3 persones que ens han deixat durant aquests 25 anys. Voldria dedicar el ball al Josep Gobianes Pare, al Ferran Pagerols i al Jaume Arpa. Aquest ball va per vosaltres. Moltes gràcies. La idea de fer uns gegants va néixer primer amb l'existència dels seus avantpassats, el Sol i la Mulassa, que daten de l'any 1980. Finalment, l'any 1990, la il·lusió es va transformar en realitat i es va poder completar l'equip de nans i cascavells de vida centenària amb la nova parella de gegants, el Mateu i la Maria de Marola. Els gegants reberen aquest nom per votació popular entre tots els socis geganters. Mateu, perquè és el patró de l'Ametlla, i Maria, en honor a la Mare de Déu de Marola, antiga parròquia de l'Ametlla. Representen un teixidor i una filadora, les feines que antigament feien viure la nostra colònia, i van vestits de diumenge, talment com a principis de segle. En Mateu pesa 41 quilos, mesura 365 centímetres i porta una llançadora. La Maria pesa 36 quilos, mesura 352 centímetres i porta una fusada de batxera. El seu constructor fou en Manel Casserres, de Solsona. La música per a coble és de Josep Maria Conangle i Triviño, net del mestre Josep Conangle, que havia arranjat la música dels nans i cascavells. La coreografia dels balls és obra d'en Joan Josep Mora. El ball de gegants es divideix en 2 parts, el vals i el galó. I, com molts sabeu, el galó, una vegada l'hagin ballat els gegants, el repetirem perquè tothom qui tingui ganes de ballar s'hi pugui afegir i pugui ballar també aquest ball tan alegre. Com vulgueu, gegants, endavant. Feu dos? Dos, no?
Aquesta festa major amb els actes principals, amb la ballada de nans, cascavells, gegants, galop i tota la gent que s'hi ha afegit al final. I el ball de sardanes, amb les 3 sardanes típiques. Aquí doncs la canalla s'ho passa acabant d'allò més bé. I els més grans doncs prenent algun refresc, que avui aquest bo també cal dir que ens ha acompanyat d'allò tan bé. Bé, doncs acabem de tenir una bona festa major pels ametllans, desitjant-los que els hi vagi tot bé, aquesta tarda ball i demà també el típic concert i ball de tarda. Bé, Jaume Vilà, des de l'Ametlla de Manola, la televisió de Navàs.